ningú s'ha barrit el port a bé aquest diumenge a la plaça de les Corts a les 7:30, no hi podeu faltar perquè tenim la cucafera restaurada ja a punt, aquí tota tapada per desvetllar el misteri. Per tant, no hi falteu perquè us la presentarem. Nova imatge de la cucafera, de la samarreta, i tindrem cercavila amb les cucaferes de Reus i Tortosa. Per tant, no hi podeu faltar aquest diumenge a les 7:30 de la tarda, plaça de les Corts, cucafera restaurada.